Cunyadisme il·lustrat, amb Guillem Burballa i Isaac Bifet. Bon dia, amics i amigues, Déu vos guard, una del migdia, 28 d'abril del 2020. Feliç sant a tots els Peres, a les Valèries, als Prudencis. Una salutació molt amistosa de Guillem Burballa. Això és Cunyadisme il·lustrat. Anem amb el temps. Cel clar ponent, boira a Cervera i núvols als Pirineus. A partir de demà poden aparèixer per la plana i divendres sol a tot arreu. Mínima d'avui, menys 2,4, boita avui, màxima serós, 22 graus. Temps de tertúlia, tornem a estar aquí amb l'Isaac. Bon dia, Isaac. Bon dia, Guillem. Bé, què et va semblar el diumenge, la sortida dels nens, les portades dels diaris, que avui ja era polèmica? Què et va semblar? Com vas veure Lleida? Doncs, bueno, jo vaig anar a les 9:30 del matí, vaig anar a buscar el diari i en aquell moment hi havia molt poca gent pel carrer i jo pensava que hi hauria molts pares i família, però no. I després, bueno, he vist les fotos que s'han publicat moltes a les xarxes socials de la imprudència de molta gent i avui he llegit, justament, no sé si tu ho hauràs llegit, que també aquestes fotografies depenen del pla en el que estan fetes, del zoom, i que això que es veu molta gent amuntegada, doncs moltes vegades és pel pla que hi ha en la imatge. Per l'efecte òptic, sí. Això, exacte, l'efecte òptic. Sí. I que, per tant, s'havia exagerat una mica, no?, la reacció en contra d'aquests pares i d'aquests nens. Sí, totalment. Que és el que, no sé si ho has llegit avui, a l'article del Pàmies, que diu que és com que ens hi refreguem i ens masturbem en veure que les coses van malament. Sí. I criticar-nos a nosaltres mateixos i fer gala d'aquestes imatges. Que mira que incívics som, que no aprenem com el típic, no? El típic nen a la classe que xiva, que diu profes que no callen o aquestes coses. Que passaven a l'institut. De fet, hi ha alguns casos, i per amics meus que m'han contat, i per coses que he llegit, que de veritat semblen xivatazos de país comunista, de Unió Soviètica i tal, o sigui, que hi havia casos fins i tot de fills xivant-se del pare, no? Que el pare no combregava en el règim, el que sigui, i aquí veig reaccions, és el que deia el Pam, és que sembla que la gent estigui buscant més l'equivocació, l'error o la falta de seriositat amb el confinament que no pas una cosa més natural de dir, bueno, doncs mira, hi ha crios jugant al carrer, doncs, bueno, una mica de normalitat, no? Exacte, que és que sí, la situació és la que és i ja està, i no cal fer-ne més bola i tal, perquè ja et dic, jo no sé els nostres oients, però aquí en el quadre Avinguda Catalunya, diguéssim, tot anava bé i no vaig veure molta gent. Escolta, parlant de barris i d'aquest gran país, avui he llegit que, bueno, ho he escoltat a la ràdio, he fet que Catalunya és el lloc d'Europa on es fan més testaments. Un 80% de les persones que es moren a Catalunya ja tenen el testament fet, la qual cosa el notari que està parlant a la ràdio ha dit que és insòlita a la resta d'Europa. És a dir, és molt estrany un percentatge tan alt de ja tenir-ho tot enllestit. Ostres, bueno, jo penso que va lligat amb aquest caràcter català, no?, de tenir-ho tot ben lligat, tenir-ho tot preparat per quan arribi el moment. A tu t'ha sorprès o què? No, a mi m'ha quadrat, per això te volia preguntar si et quadrava. A mi em quadra perfectament.
Sí, no sé, tu tens el testament fet? No, jo no tinc res fet, no. No, ni última voluntat, ni res, no. No tens res, però tens algun desig especial així per saber-ho ara? No, jo és veritat que he canviat molt el parer. Va haver una època que jo volia que em cremessin, que ho tenia bastant clar. Després va haver una altra època que va coincidir amb els primers anys d'universitat, que volia donar el meu cos a la ciència, i després ja tot això ja ho he superat, i ara que jo vull que m'enterren amb un nínxol normal, ara, vull dir, com tota la vida. Normal i corrent. Normal i corrent, pensar nínxols, que això és d'Espanya, lo del nínxol no existeix a cap altre, almenys que jo sàpiga, no. Desconec a Grècia i així altres països del sud, però sé que ni França, ni Alemanya, ni Gran Bretanya tenen el concepte de nínxol. I una cosa molt interessant del nínxol, que és que la gent guarda les claus. La gent guarda les claus dels nínxols. Sí. I a casa teva té algun moltes claus. Sí, en algun lloc hi ha les claus del nínxol. És algo també molt curiós. Sí, i després te'n recordes d'això que parlàvem de l'esperit català? Te'n recordes de la famosa escala del Premi Sant Jordi? Sí, exacte. Això és espectacular, que et donguin un premi i que dintre del premi també hi hagi una escala gratis, és a dir, que et diguin i et sentencien. És com et sentencien. O sigui, et donen el premi i te diuen, bueno... Però és curiós com la gent ho aprecia, no? Estem parlant de la Creu de Sant Jordi, que dona la Generalitat, i a part dels diners que et donen, que ara en desconec quants són, però te ve l'escala gratis ja als diaris, és a dir, tu ja tens la seguretat que quan te moris, La Vanguardia i El Periódico i tal, ja, pam, ja tens la... que són quartos, No sé quan val treure l'escala. Sí. Treure una escala són quartos, sí. Per cert, hi ha també el format aniversari, també, no sé si... És a dir, sí, també l'he vist. El format aniversari és entranyable. És a dir, avui fa 20 anys que Doña Paquita... Sí. Tal, ostres. Doncs llavors te'n recordes de que fa 20 anys va morir la senyora Paquita. Està bé, és bonic. Un altre tema que et volia tocar és el tema que ja comencen a sortir hipòtesis de com funcionarà el restaurant. Com anirà la distribució de sala i la de... No sé si ho has pogut llegir. Sí, m'ho han comentat, no ho he llegit, no sé fins on arriba el rumor i la veritat, però s'està parlant de que se faci amb tandes de 90 minuts i que en lloc de 2 torns per dinar o per sopar hi hagi 3 torns. És a dir, s'amplia horari de dinar i de sopar. Doncs suposo que sí, que s'ampliarà l'horari i es farà com un macrohorari que englobarà l'horari europeu i el d'aquí. És a dir, per entendre... Sí, puguis entrar com un alemà a les 12 i puguis sortir com un bon espanyol del sud o del nord, igual, a les 4. Exacte. Bueno, llavors suposo que tindran avantatge els llestos que aniran al torn del final perquè tindran més temps. La sobretaula i tal. Sí, és que potser arriba un punt que et diran el postre minut 65 de l'àpat, saps? I ja ho tens tot com molt estructurat. Sí, exacte. Per cert, molts restaurants també falta per veure si estan a l'altura, perquè hi ha restaurants que 20 minuts i no t'han portat la carta encara. Sí. Bé, aquests restaurants s'ho hauran de fer mirar, i patiran. Patiran, perquè aquí, bueno, sí, 90 minuts, la majoria, vale, ho poden fer, però bueno, n'hi ha algun que Déu-n'hi-do, el que t'esperes. Entre plat i plat, la mítica espera de plat i plat, que hi ha vegades... Quan creus que ha de ser aquesta espera de plat i plat? Bueno, jo prefereixo esperar-me pel primer. Sí? Prefereixo esperar-me 5 o 10 minuts més pel primer, que no pas que després me facin esperar 15 entre plat i plat, o 20 fins i tot, 20 doncs, també. Jo prefereixo esperar-me entre plat i plat, la veritat. És a dir, quan arribo, m'agrada que se m'atengui ràpid i menjar el primer ràpid, i després, és a dir, jo no tinc aquests problemes de la digestió, diguéssim, i prefereixo esperar 10 minuts, 15 minuts, que hi hagi temps de fer-se una copa de vi, de matar el temps amb aquestes petites... Mirar les estovalles, mirar si t'ha quedat alguna cosa. Sí, però depèn de lo que t'hagis demanat de segon, ja no estàs en forma. Si tarda molt, ja no estàs amb... A no ser que menges molt lent, claro, que aquí... Clar, jo menjo molt lent. Hi ha gent que menja molt lent, ja està llarga i sempre no li cal esperar. Això és una estratègia molt adequada, també. S'haurà de veure com ho farà. I després està, ja tanquem el tema, però està un perfil que jo que he fet de cambrer és odiós, que per exemple tens un grup de 20 persones, tothom acabat,
hi ha una persona que encara tarda 15 minuts a acabar, el qual vol dir que el cambrer no pot anar a demanar segons o a demanar postres, per exemple. Claro, que s'han de portar tots junts. Claro, què passa? Que la resta de gent s'ha esperat aquests 15 minuts que ha tardat aquesta persona i després, si per exemple el restaurant està a tope, per exemple, fer 20 postres costa molt rato. ¿Vale? Sí. Què passa? Que ens hem hagut d'esperar aquests 15 minuts per ell i després tots hem d'esperar 15 més a que es facin els 20 postres. Clar, és un suplement de més 15, que això fa uns 40 minuts per esperar el postre. I és culpa d'aquesta persona. És culpa d'aquesta persona. La pobra persona no té cap culpa de menjar lent. No, sí, perdona. Que digui, demaneu ja postres o el que sigui, perquè és que... A veure, si sou 20 i 20 acaben, ¿vale? I hi ha una persona que fa un més 15, vull dir, el problema és d'aquesta persona, perquè és una qüestió de números, d'estadística. Si tothom ha pogut menjar en aquell temps, per què tu necessites 15 minuts més? Clar, totalment, estic d'acord. Pobra aquesta persona que menja tant. Mosquit tigre, no sé si ho has catat, també. Sí, bueno, és un tema que a mi m'interessa molt tocar-lo, és un tema que fins i tot el tinc estudiat i bueno, molt preocupat perquè ara estem a casa, ja podem ficar les mosquiteres perquè arriba ja el mosquit tigre. I el mosquit tigre, per qui no ho sàpigui, és un mosquit que prové de l'Àsia, que porten molts anys aquí a Catalunya i fa unes picades molt dures. I jo li tinc molta por. O sigui, jo he arribat per una picada de mosquit tigre, jo he arribat al vòmit, a la diarrea i quasi a l'amputació de cama. O sigui... No pot ser que pateixis una certa hipocondria... No. El mosquit tigre és perillosíssim i... Bueno, sí, però bueno, jo, per exemple, no n'he vist mai cap de mosquit tigre. Pues jo sí. Jo et podria dir que tots els llocs on m'han picat els mosquits tigre. És a dir, podríem arribar des de Santa Maria de Meià, allí m'ha picat diversos mosquits tigre. Sí. A Sant Cugat, per exemple, també m'ha picat molts mosquits tigre, que allí on va arribar primer, per cert. I a Tremp, fins i tot, m'ha arribat a picar un mosquit tigre. A Lleida, per sort, la figura del mosquit tigre ja l'ocupa la mosca negra, que encara és més temuda, per mi és més temuda i és molt més perillosa perquè aquesta fa sang. I ja quan hi ha sang en una picada, ja no pinta bé. O sigui, algo que et fa sang sembla més xungo que algo que no em fa. Sí. Llavors és més fort. Jo no sé com és una picada de mosca negra, la veritat és que no... Sí que és veritat que hi ha hagut a vegades a la meva vida que m'han picat coses que no sé el que eren, com unes ronxes així com en filera i tal, no era puça tampoc, perquè sé com és el de la puça, i sí, piquet molt i ja està. Puça? Com? T'has mogut molt entre pusses o què? Puça, Déu-n'hi-do? Sí, perquè puça... Has dormit en pallers o què? No, però puça a la muntanya n'hi ha, vull dir, a la muntanya no està relacionat amb la brutícia, forçosament, és a dir, al Raval potser sí, però a la muntanya no és que la casa estigui bruta, sinó que les pusses estan... Al Raval, quan vivies al Raval, t'havien picat pusses? No, la veritat és que ho he dit així, però al Raval no m'han picat pusses. Al Raval, al pis, vam tenir una alarma de sarna en una ocasió. Al final, sí, això... Que això és heavy metal. Això ja és heavy metal. Sí. És Final Boss. I nosaltres, al final va ser falsa alarma, i de fet al pis del Raval on vaig estar anteriorment, quan van entrar, un dia si vols podem fer una trucada que ens ho expliquin en directe, van tenir xinxes i també xungo, vull dir, també bastant mal rotllo perquè és allò que tu saps que aquella cosa està al llit però no la pots acabar de... No, la xinxa també és un ser diabòlic i repugnant que fins i tot, mira, a Sud-amèrica hi ha un tipus de xinxa que quan tu dorms se't fica a la boca i et comença a xupar sang dels llavis. Curiós. Sí, terrible, imagina't. És com si tens un somni humit, no? I tu, però no estàs donant cap petó, és una xinxa que t'està xupant el llavi, bàsicament. Bé, en fi, deixem aquest potser una mica tema escabrós, no? Sí, jo el que diria és que els oients que tinguin cuidado amb segons quines coses deixen, ara que estem tan a casa, que molta gent s'haurà dedicat a la floristeria, que vigilin amb els tolls d'aigua en no sobreregar les plantes, que tampoc necessiten molta aigua, perquè en aquests tolls que fan els testos és on s'hi pot ficar
el mosquit tigre i fer que ens piqui a tots. Molt bé, fantàstic. Pues, bueno, el programa sempre amb la precaució i la voluntat d'ajudar la gent, com sempre. Temps de la pel·lícula. Fem una pauseta, Isaac. Vinga, fins ara. Fins ara. Aquesta cançó va per el bon amic Àlex Canudes, que és qui la va importar, i per tots aquells que heu fet l'Erasmus a Itàlia. Una abraçada. Allora quindi è vero che ti sposerai. Ti faccio tanti cari auguri, se non vengo capirai. E se la scelta è questa, è giusta, lo sai solo tu. È lui l'uomo perfetto che volevi e che non vuoi cambiare più. Ti senti pronta a cambiare vita, a cambiare casa, a fare la spesa e fare i conti a fine mese, la casa al mare, ad avere un figlio e un cane, ed affrontare suocera, cognato, nipoti, parenti, tombole a Natale, mal di testa ricorrente, tutto questo per amore. E partirò per dimenticare. La pel·lícula. Hola amics, tornem a estar aquí amb la pel·lícula del dia. La pel·lícula es tracta de Astra, pel·lícula que es va estrenar l'any passat, ciència-ficció. És una pel·lícula d'un director que es diu James Gray. De què estem parlant amb Astra? Pues estem parlant d'una pel·lícula de ciència-ficció que està protagonitzada per Brad Pitt, que és com la gran estrella de la pel·lícula, i la pel·lícula és un astronauta molt talentós que al principi de la pel·lícula li encomanen una missió especial, confidencial, per anar als confins del sistema solar, de fet ha d'anar a Saturn, perquè s'ha rebut senyals de vida d'un astronauta que molts anys abans havia anat a fer una altra missió d'exploració a Saturn en busca de vida extraterrestre, que justament era el pare de Brad Pitt i que està interpretat per Tommy Lee Jones. La pel·lícula és aquesta búsqueda de Brad Pitt que ha d'anar fins als confins de territori explorat per l'home per trobar el seu pare i convèncer per una sèrie de coses que ara aquí tampoc explicarem. En tot cas, la pel·lícula és una clara adaptació del Cor de les Tenebres, del Conrad, i, per tant, d'Apocalipsis Now. I és per això que jo tinc molt clar, ahir vaig veure la pel·lícula amb mon pare i ma mare, i tinc molt clar el que s'havia de dir al sortir del cinema, que els hi vaig dir a ells. Una llàstima. Per mi és una llàstima de pel·lícula, perquè és una pel·lícula que hagués pogut ser una grandíssima pel·lícula, no com si fossin les escenes de l'Odissea i tal. Que sí, i que al final l'únic personatge de Gruix és Brad Pitt, perquè l'únic que està tota la pel·lícula i al final els personatges secundaris són aparicions, però són unes aparicions que et deixen bastant indiferent, la veritat. Sí. Tu quan ho mires i no hi ha cap problema en que et recordi en Apocalypse Now, al contrari, crec que és alguna cosa que et fa engrescar a mirar-la, i quan vas veient les parades que fa, el seguit de parades, cada cop et van deixant més fred. Sí, estic d'acord que cada cop són més fluixes, perquè a més, si recordem les parades d'Apocalipsis Now són memorables, perquè hi ha el Robert Duvall fent d'aquell coronel sonat amb barret de cowboy, hi ha les conilletes... Les conilletes de Playboy, hi ha els francesos allí amb una casa enmig de la bolla... El pont aquell que és l'últim lloc que tenen els americans, que és un pont que estan tots els soldats bojos, o sigui, són fantàstiques les parades. Sí, tot és memorable. Jo sobretot, perdona Isaac, però penso que la primera hora està bastant bé i els últims 3/4 d'hora són terribles. Estic bastant d'acord amb tu que la primera part t'engresca, la primera part sembla que no vagis a mirar la típica pel·lícula de l'espai, que últimament estem acostumats a veure a sortir Gravity o Interstellar, que són pel·lícules que, ok, estem d'acord que a partir d'aquest
segle XXI, la nova fornada de pel·lícules de l'espai, en lloc de buscar una odissea i una epopeia de combats extraterrestres, quasi de terror, busquen alguna cosa molt més introspectiva, la solitud, algo molt més reflexiu en un escenari, no? de veure la Terra des de lluny, de les estrelles, de l'espai, del buit, no? de la immensitat, i al final el que genera el buit d'aquesta immensitat. Que en totes aquestes pel·lícules penso que els hi sobren metratge, Sí. O sigui, els hi sobra metratge i els hi sobra virtuosisme. Virtuosisme en l'aspecte tècnic i en l'aspecte de... Perquè moltes vegades, si jo vull veure una imatge de la Terra, doncs sol que vagi al Google i busqui una imatge de l'espai a la Terra i hi ha 1.000 satèl·lits que ens l'han. Perquè sí que es veu que hi ha molt talent darrere d'aquesta pel·lícula i moltes ganes. L'opinió personal meva és aquesta, que quan l'acabo de veure no m'ha fet preguntar-me res, no m'ha violentat, m'ha deixat fred, És a dir, jo, i si vols anem ja acabant, jo penso que jo la recomano, aquesta pel·lícula. Jo penso que està bé. Sobretot la primera hora està molt bé per mi. Jo m'ho vaig passar molt bé. Fins i tot tenia aquests nervis de quan veiem bon cine, que estàs una mica a l'expectativa de què passarà i que t'estàs... I per això me va decepcionar tant la segona part. Tot i això, tot i la segona part, jo crec que jo recomano molt a la gent que la vegi. Sobretot la gent que li agrada la ciència-ficció. I la gent que li va agradar Apocalipsis Now, penso que està bé, està bé. És a dir, es pot veure i es disfruta. No és una mala pel·lícula. I per mi tampoc és una mala pel·lícula, però jo penso que si no la mires tampoc et canvia la vida. No, però anant més enllà, jo no la recomanaria. És a dir, són 2 hores de llargmetratge que els aprofitaria en una altra cosa. Sí, i aprofito per dir que si algun oient té alguna recomanació de pel·lícula que volgués que comentéssim, no per escoltar la nostra opinió, que no té cap tipus d'importància, sinó més que res per ficar una pel·li damunt la taula i que també es pugui comentar a l'Instagram i que algú que tingui ganes d'aportar alguna pel·lícula que creu que estaria bé comentar. I ja està. Que estem oberts a tot. Sí, tant, i tant. Aquí no tenim barreres. A tot. Sí. Bueno, res, una pausa, Isaac. Fins ara. D'acord. Vinga, fins ara. Un bon matin, je sais que je m'éveillerai différemment de tous les autres jours. Et mon cœur délivré enfin de notre amour. Et pourtant, sans un remords, sans un regret, je partirai droit devant moi, sans espoir de retour. Loin des yeux, loin du cœur, j'oublierai pour toujours. Et ton corps, et tes bras, et ta voix, mon amour. El personatge. Et pourtant, je n'aime que toi. Et pourtant, je n'aime que toi. Et pourtant, je n'aime que toi. Et pourtant, j'arracherai sans une larme, sans un cri. Bé, acabem aquest segon programa d'avui amb un gran personatge. Amb un gran personatge que escrivia amb una lletra molt petita. Una persona que tardava 1 hora en afaitar-se. Imagineu-vos pèl per pèl fins que quedés la cara ben neta. Una persona a qui no li va importar canviar l'estilogràfica pel bolígraf. Un home de grans orelles i de mandíbules tenses. Una persona que va saber patir i que, des de la seva imatge pessimista, va pintar l'essència de nosaltres mateixos. Sí, efectivament, estem parlant de Salvador Espriu. Un home pacient i amic dels seus amics, que va patir una xarrampió que el va deixar immòbil al llit durant 3 anys, mentre veia morir germanes i més tard el seu pare, notari. No sé si per influència del seu pare o per allò que en aquella època o bé estudiava medicina
o dret, que Salvador Espriu va estudiar dret. Però ell sempre va estar interessat realment en els antics, en Egipte, en la seva història, en les seves coses. 2 vegades proposat per al Premi Nobel, encara que mai el va guanyar, poeta, dramaturg i novel·lista, que va viure en anys de censura a la seva illa de l'Eixample, encara que molts el van voler fer d'Arenys, i ell sempre va dir que Arenys hi anava als estius, hi anava a estiuejar. Un escriptor delicat, inintel·ligible, segons Pla, que jo suposo que ho deia més pel seu tarannà i no tant per la manera d'escriure. Representant de la modèstia i l'orgull d'aquest país, quan va morir el 22 de març del 1985, pels carrers de Catalunya es va poder sentir Espriu ha mort. Moltes gràcies, estimats oients, per seguir-nos un dia més, per escoltar-nos i fins la pròxima. Des d'aquí, una forta abraçada. A reveure. Dels meus morts que riuen d'estar sempre junts. He mirat aquesta terra i he mirat aquesta terra mentre m'embelleixo en el llarg que es força a passar la rella damunt els records. He mirat aquesta terra i he mirat aquesta terra quan l'estiu s'ajaça per tot adormit amb l'ample silenci que es tenen els grills. I he mirat aquesta terra i he mirat aquesta terra mentre comprenien savis dits de ser